Volia explicar una recepta de galetes que, bueno, de Nadal, que en realitat no hem fet mai galetes de Nadal, però... El papi de casa, mami de casa. Bruna. Però hem fet una recepta que està feta per la Thermomix. Però la farem a la nostra manera. I els ingredients són... 400 grams de farina, un ou, 120 grams de sucre glaç i 240 grams de mantega. Primer trencarem un ou i el batrem. No passa res, com que després ho barrejarem tot. Després, mentre posarem el sucre glaç, que ja ha caigut una mica d'or. Ara Berta afegeix la mantega. I aquí estem fent una altra recepta. Molt bé, Bruna. No sabem si està quedant bé perquè s'ha enganxat tot aquí i tampoc perquè no ho hem fet mai. Bueno, i per treure-ho, jo estic picant i així, bueno. I al final ens ha quedat així perquè ho hem fet una mica amb el Pini Pimer, perquè també és com perquè el Thermomix, en comptes de ser només aquella part de fer-ho a mà, s'assembla més fer-ho amb el Mini Pimer. I ara anem a colar la farina en el d'allans perquè no hi hagi grumalls. Posar tot amb el colador, hem decidit barrejar amb la cullera de fusta i després amb les mans a merdejar. Hem posat farina a la taula per poder merdejar, traient-ho del bol. I llavors ho estic traient, ho hem de treure perquè quedi com ben amassat. A nosaltres ens està quedant com una massa de pizza, no sabem si és així com ha de quedar, però ens està quedant així. Fiquem la farina a la taula, fem bola. Hem passat, Eric. Hem posat una farina. Bueno, sí, però bueno. Ho separem en trossos més petits i fiquem farina en el corró. I comencem a estirar per posar ja els motlles. Amb els motlles que tinguem a casa, si són de Nadal, millor. Anem fent les galetes. Ara aquí ja ho tenim fet. Sí, Bruna, i aquestes no són molt com les bé, que fas a la platja carina. De sorra, eh? Mira quina galeta que fas. Aquí estan totes les galetes. Aquesta, aquesta i aquesta. Hem fet un experiment de posar-li un bombó d'aquells petits a dintre per quan les fiquem al forn la xocolata es fongui i així menjar una galeta per si. I per exemple, moltes estan fetes amb els motlles, però per exemple, n'hi ha d'altres que no estan fetes amb els motlles, que hem experimentat amb les mans. Amb el forn que hem escalfat a 180 graus. Prèviament, les ficarem les galetes. I les galetes les posem 10-12 minuts, depèn del gruix de les galetes. Les nostres han sortit bastant gruixudes. Ja fa una estona que han sortit del forn. Bastanta estona, ja fa una nit. Bueno, aquí us expliquem com es fan els colors que no, per exemple. Nosaltres tenim el blau, el vermell, el groc i el blanc. Com que és com plastilina, una mica es menja. Veieu? Em pot jugar a qualsevol altre, com ell. Bones festes i bon fit!
Està bé.